Del 4 al 7 de juny, més de 40.000 persones van visitar Fira Gran 2015, 17a edició del Saló més gran de gent gran de Catalunya. Aquest esdeveniment el que fa és potenciar, sobretot, l'envelliment actiu i saludable. Les persones van gaudir d'activitats, iniciatives, xerrades, tallers... Avui aquí, a la nit dels savis, parlem de la Fira Gran 2015 i com estem preparats, comencem tot seguit. Fira Gran, un punt de trobada per a la gent gran d'arreu de Catalunya amb més de 450 activitats gratuïtes. Més de 100 empreses, entitats i organitzacions han pogut mostrar aquests dies tots els programes, serveis i iniciatives per a les persones grans. L'any 2026 la població de Catalunya estarà més envellida. Les persones majors de 65 anys augmentaran en 330.000 habitants. Fira Gran és un aparador que ofereix solucions perquè l'envelliment es visqui amb la millor qualitat de vida. I avui, per parlar del tema de la Fira Gran 2015, ens acompanya el seu director, que és el Juli Simó, el director de la Fira Gran 2015, també l'Àngel Rodríguez, que és membre del Consell de la Gent Gran de Barcelona, el Josep París, que és infermer geriàtric i director de desenvolupament del grup Mèmora, la Concepció Pujolà, que és presidenta de l'Associació Familiars d'Alzheimer de Barcelona, i el públic d'avui, que també a la segona part tindrà molt a dir, és membres de diferents entitats que demà doncs es celebra la Fira de la Gent Gran, que la segona part, com dic, ens ho explicarà. Per començar, doncs, primer de tot, benvinguts als quatre, segur que teniu moltes ganes d'explicar-nos moltes coses, però primer de tot, Juli, m'agradaria que ens expliquessis d'on va sortir la idea de començar doncs, la fira, perquè ja fa 17 anys que esteu amb aquesta iniciativa, no? Exactament, va començar en l'any internacional de la gent gran, que va decidir la ONU a fer el 1999, i va ser després d'una reflexió sobre una realitat que hi havia, que era que hi havia molta gent gran amb unes necessitats i unes ganes de participar. Hi havia moltes entitats, empreses, institucions que oferien coses a la gent gran, però que no arribava aquesta comunicació d'una forma fluida i directa. I que les eines que hi havia en aquells moments de comunicació o no prioritzaven aquests temes o no eren eines que utilitzés la gent gran. No? Llavors vam creure que una fira on aglutinés tot aquest tipus d'informació podia ser útil per la gent gran. I així va néixer el concepte de la gent gran, que no va ser un concepte ideat allò de forma espontània, sinó que es va ser consultada per moltes entitats, moltes persones, meditat, treballat, i després de fer un estudi pues, va sortir. Endavant. 17 anys, això vol dir que és un èxit, estem convençuts que és un èxit, però aquest any quins programes heu presentat que ens puguis parlar? Bueno, cada any anem presentant programes, però més que programes presentem, el que presentem són activitats dintre de... 450, em sembla, 450, no? I gratuïtes. Totes, això sempre. O sigui, a Fira Gran, a diferència d'altres fires, no circulen els diners. O sigui, ni els expositors... Circulen les persones. Les persones, exactament. Clar. Ni els expositors venen coses, ni es cobra res per fer activitats. No? Llavors, els programes que deies, pues, el que intentem és que hi hagi molta informació i en aquest sentit fem un ampli ventall d'activitats d'informació, de tallers, que fem nosaltres com a organització o empreses com el grup Mèmora o a vegades pues, entitats com la de la Concepció i així pues, anem fent. Programes específics per aquest any hem fet un parell. Per una banda, hem fet unes jornades que presentava, on es presentava un model d'atenció centrat en la persona, que és com una gran revolució de lo que és el model d'atenció fins ara de serveis sociosanitaris. Com consisteix aquest? Si és tan revolucionari, ens interessa. Sí, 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 és molt senzill. És, fins ara una persona gran anava amb els seus problemes a buscar solucions. Llavors es trobava que la solució tenia que encaixar en una sèrie de paràmetres, una sèrie que deien, escolta, pues, si vostè té aquest problema, i jo tinc aquest paper que diu que si vostè s'ajusta aquest protocol o aquestes característiques, entra dintre el programa, si no, no entra dintre el programa. I després tenia un altre problema i passava el mateix, i passava el mateix. I a vegades entraves i a vegades sorties. Aquest nou paradigma dels serveis sociosanitaris, el que diu és, oblidem-nos d'això, centrem-nos en la persona, que ens digui quins problemes tenim, té aquesta persona gran, i llavors, en funció d'aquests problemes, ajustarem
ajustarem els nostres serveis. És molt més personal, no? No és tant a nivell col·lectiu, sinó personal, perquè cada persona és diferent. I no és allò que et vagin enviant d'un lloc a l'altre i que no t'ajustis i ja no ho saps, exacte. A la fira, clar, el que és molt important és fomentar l'envelliment actiu i saludable, com dèiem al principi, com deies tu, per això tantes activitats. També la formació de professionals i la informació, no, Juli? Bueno, la formació és... Jo, una part de la formació forma part de l'envelliment actiu. O sigui, per això està la Universitat de l'Experiència, està FOPA, està CONEX. Creiem que el fet de que una persona es faci gran, sigui l'edat que sigui, no té que deixar-se de formar i informar. Vull dir, tothom accepta que estiguem informats, vale? Que tothom accepta allò que llegim el diari, ens posem a la pàgina, una pàgina d'internet, o escoltem la ràdio, hasta el dia, no? Però el que és la formació crec que és tan important com la informació. I en aquest sentit creiem que forma part d'aquest envelliment actiu, d'aquest envelliment saludable, no? Però també els professionals s'han d'anar formant. Ja, abans parlàvem d'aquest exemple, no? De dir, si canvia el model d'atenció, o s'adapten o queden desfasats. Queden desfasats. No ens hem de desfasar, i l'Àngel no és una persona desfasada que està al dia, una persona d'envelliment actiu que està en moltes activitats, i per això doncs, és una persona que està dintre del Consell de la Gent Gran. Àngel, tu com valores aquesta... Tu 14 vegades em sembla que has anat? Sí, 14. Jo és que vaig passar llista i em van dir, l'Àngel em porta 14, vaig fer una creu ja, eh? I com valores tu anar a la fira? Com la veus, la fira? Bé, doncs considero, tal com ha dit el Juli, que és l'aparador ideal per la persona gran, per les institucions i per la... I les associacions. Jo vaig començar amb la Fira Gran d'anar-hi perquè jo estava amb l'associació, l'agrupació d'aules de formació professional a FOPA. Són aules de formació de cara a la gent gran que donen conferències i tal. Clar, això m'ha donat, mira, 14 anys donant... T'ha donat vida, no, això? Totalment la vida. Totalment la vida, pràcticament la vida després de jubilat, me l'ha solucionat. Jubilat de feina, però no d'activitat, no? Ah, no, jubilat de feina, de treballar per un altre. Ara treballo... Pel teu oci. Per tots, per dir-ho així. Ah, molt bé, treballar per tots. Sí, perquè és una satisfacció. No ho sap la gent que... Bueno, només ho sap la gent que ho fa, que és una satisfacció poder treballar per... Pels altres. No? Explica què feies aquest matí. Aquest matí què feia? Aviam. Ara el posaràs en un compromís? Sí, és un exemple. Sí, perquè la Concepció també ens ha d'explicar coses. Sí, com que estic a mitja feina, diguéssim, no tinc tots els dies ocupats, doncs vaig els divendres amb una associació, amb una fundació, del Petit Rebost, de repartir aliments a la gent de necessitat. Bueno, això és un dels exemples, i la Concepció ens en pot explicar molt com a presidenta. És una entitat que vetlleu per, no tan sols per la persona que té l'Alzheimer, sinó pels familiars, no? A la segona part tenim una sorpresa, però no la vull avançar. Explica'ns una miqueta vosaltres què feu a la vostra associació. Nosaltres acollim la família, com ve, amb aquest problema. Hem fet el diagnòstic i llavors són una mica perduts. Ara cada vegada menys, perquè clar, és lògic, el metge ja els explica una mica de què va, el que han de fer, la família sobretot a pinyar-se molt per ajudar-se uns amb els altres, m'entens? Sí. I en prioritat el malalt. El malalt de moment, que està al començament de la malaltia, s'ha d'ajudar molt, m'entens? S'ha d'ajudar perquè està en un interval de temps que no sap el que li està passant, que està perdut, que sap molts que... Molts dubtes. Molts dubtes, perquè la memòria, perquè ara no me'n recordo això, ara no sé cap on anava, ara no sé on estic. Llavors, clar, la família en si, llavors, és quan té... Vosaltres recolzeu la família tot en aquests processos, no? A la segona part en parlem més, perquè sí, tenim una sorpresa, és molt interessant. Molt i el que no és una sorpresa, que és una realitat, el Josep ens pot explicar que vosaltres veu presentar un estudi molt interessant, malauradament, sobre el maltractament, però bueno, s'han de fer aquests estudis per saber quina és la realitat. El tema es diu percepció de la població que té de maltractaments a les persones grans. Què consisteix aquest estudi? Sí, nosaltres vàrem estar consultant totes les publicacions i tota la bibliografia que existeix al voltant dels maltractaments de la gent gran i sí que vàrem veure que els estudis que s'havien fet fins ara amb el nostre entorn més immediat,
no parlo només de la de Catalunya o de l'Estat espanyol, sinó fins i tot d'algun altre país de la Unió Europea, sí. Eren estudis de maltractament a qui es preguntava era o als professionals que tenen persones grans o a la pròpia persona gran. I a nosaltres ens va semblar que la persona gran viu en un entorn, viu en un barri, viu envoltat de nets, de fills, d'amics, no? I vam fer un estudi que podríem dir que és pioner perquè es van preguntar a 425 persones. Correcte. Més grans de 18 anys. Del districte de Nou Barris de Barcelona. Sí, vàrem agafar dos espais, Nou Barris a Barcelona, sí. I Hospitalet, fruit de que tenim com a grup Mèmora dos espais de suport, de proximitat a les famílies i a les persones que viuen final de vida, i ens interessava molt aquestes dues zones perquè pivoten al voltant del nostre espai de suport. Eh? Llavors ens va interessar molt la percepció. Hi havia una primera pregunta, no?, que era una mica... Pensem que les entrevistes van durar 25 minuts, que jo crec que aquesta ja és una dada molt important, és a dir, que algú que passa pel carrer, sigui al matí o a la tarda, dediqui 25 minuts a una enquesta, realment vol dir que hi ha una alta sensibilitat pel tema que es plantejava. Una de les primeres preguntes era si realment coneixien alguna manera, alguna forma de maltractament, quines tipologies de maltractament existien, per anar desgranant després ja doncs altres qüestions que suposo que anirem comentant. Un 26% de la població va dir que sí, que coneixia gent amb aquests problemes. Una de les preguntes directes que es va fer era coneix vostè algun cas de maltractament? I el 26%, és a dir, unes 111-112 persones van dir que sí, que coneixien algun cas, i fins i tot un 7% d'aquestes 111 manifestaven que n'havien conegut 3 o que coneixien 3 casos de maltractament en directes, gent gran. Directes. Aquest estudi l'heu fet amb l'Associació per a la Investigació del Maltractament de Persones Grans, el Departament de Treball Social i Serveis Socials de la Universitat de Barcelona, oi? Sí, nosaltres el que volíem era fer un estudi que metodològicament fos correcte, que fos inqüestionable des del punt de vista metodològic i de recerca, i ens va semblar doncs que una associació al capdavant, la doctora Tabueña, que porta molts anys treballant amb el tema per la prevenció, sobretot dels maltractaments de la gent gran i de la mà d'una universitat, doncs ens donava tota la garantia de seriositat que un estudi tan sensible com aquest requereix. Ara aviat anirem al carrer, que hem fet una pregunta, però abans m'agradaria, quan alguna persona es troba en un cas de maltractament o l'entorn en un cas de maltractament, què ha de fer? On ha de recórrer? Bé, el que han de fer, curiosament i per sort, el 70% de les persones que van encastar deien que s'adreçarien o als cossos de seguretat o als serveis socials més propers, que pensem que és la situació idònia. Idònia, no? És correcte. És correcte. O bé amb algun familiar, en funció de la tipologia de maltractament, sí. I sobretot els professionals de referència que giren al voltant. No? Jo penso que el fet de que surti en els cossos de seguretat, doncs jo crec que com a país també ens ha de fer reflexionar que anem amb el bon camí. Sí. Fa molts anys que els Mossos d'Esquadra i les policies locals fan molt bona feina, la Diputació de Barcelona i un conjunt d'entitats i la pròpia administració doncs, que està treballant. Anem de bon camí, queda molt. Ara ens anem al carrer perquè, com dèiem al vídeo, l'any 2026 hi haurà menys població a Catalunya, però curiosament hi haurà unes 330.000 persones més grans de 65 anys. Hem anat al carrer per preguntar, estem preparats culturalment, a nivell de salut? Anem al carrer, aviam què ens diuen. El gobierno actual que tenemos pues no está mucho por la labor de muy concienciados ellos mismos con esta gente mayor. No crec que estiguin preparats, és molt difícil. Perquè no haurà ni un duro i potser que hi hagi més gent gran i serà pitjor encara. És possible que d'aquí, doncs, no sé, 10 anys, 15 anys, doncs hi hagi molta més gent vella. I llavors, clar, com que cada cop hi ha menys gent jove que neix, cada cop hi ha menys, això pues, serà complicadíssim. Sí, ara ja es parla de que quan nosaltres ens haurem de jubilar ja no ens podran pagar la jubilació, imagina't d'aquí molts més anys. Vull dir, si ara ja falten recursos, cada vegada en faltaran més si no es canvia el sistema que tenim actualment. Jo crec que no, crec que la Seguretat Social farà fallida i que cadascú s'haurà de buscar la vida pel seu compte i que serà complicat. Primer, sanitàriament, ja hi ha problemes ara. Si, en canvi, si puja encara més la població envellida, això, crec que a vegades tindrem menys recursos. S'hauran de millorar bastant de lo que hi ha ara, perquè hi haurà molta més gent i tot això s'haurà de millorar, perquè no n'hi haurà prou amb el que hi ha ara. Fins a quin punt allargar la vida
de la gent és digna o no, en el sentit que bueno, podem allargar, però si hem d'estar tots hospitalitzats i en unes condicions que no són dignes, doncs fins a quin punt hem d'apostar per la qualitat de vida i no per quantitat d'anys que vivim, saps? No, jo penso que parlen molt de renda mínima, però és que s'hauria de parlar de renda màxima. Bé, com sempre, cada setmana anem al carrer, lliurement la gent opina. M'agradaria que opinéssiu vosaltres. Juli, què en penses de les opinions obertes? Bueno, totes són respectables, sí. Suposo que tu, en el fons hi ha una mica de veritat en cada una de les opinions. La meva percepció és una mica diferent. Si realment quantitativament són tan rellevants, jo crec que tindrem tants vots que en el fons canviaran algunes prioritats. Llavors no sóc tan pessimista des d'aquest punt de vista. Més realista, no? Una mica més. Sí, vull dir, crec que el pes específic del col·lectiu de la gent gran quan passi del 30-35%, com diuen que pot arribar al 2050, sí, o al 2060, serà tan fort, vull dir, que tindran que canviar moltes coses. Hauran de canviar, clar. Però vull dir que no totes tindran que ser negatives. I tant, que no, Concepció. Àngel, més positius, no?, una miqueta. Sí. Com ho veieu vosaltres? No, totalment d'acord amb el Juli. Diguéssim, ja nosaltres ara ja busquem o s'està intentant de reforçar la gent gran en el sentit de que participi més en accions institucionals i associacions. Clar, quan més serem, més podrem... Més treballarem una mica. Més treballarem amb aquest aspecte. No, i a més, saps què passa? Que la imatge aquesta tampoc no és positiva, perquè les persones que volen fer coses i volen tirar endavant com sigui, doncs clar, més aviat això diu, uau, sí que m'ho pinten malament, no? S'ha de tenir més ganes de lluitar, clar, tu. Jo penso que el tema que parlem avui de la Fira Gran 2015 és un reflex de la realitat, ara, però amb optimisme. Amb optimisme per treballar amb tot, sí, això, no? Digues, Josep. No, que jo crec que és un aspecte molt important, no només afrontant aquest increment de persones grans que ara estàveu comentant, sinó jo crec que és molt important que la pròpia persona, a determinades edats, pot ser que pot sonar una mica estrany que ho digui, però a partir dels 40-50 anys jo crec que hauríem de començar a pensar en tota aquella sèrie de tasques, d'activitats, d'ocupacions no lligades amb l'àmbit laboral que ens agradaria o que podríem dedicar. No? És el que abans es deia, treballar per la prejubilació, no entesa com la prejubilació econòmica, sinó jo de dir jo què puc fer quan em jubili de la vida laboral. No? Llavors, a partir d'aquí, l'escriptora Rosa Regàs en parla, sí, molt, no? De les voluntats ocultes, sí, de les necessitats, no? De dir, escolta, allò que és la il·lusió de la meva vida que jo pugui fer i que pot passar per una acció que sigui absolutament individual cap a mi, doncs jo vull ser biòleg marí i no, sí, ho he pogut ser ara i potser ho faré a partir dels 67 anys, sí, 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 o com comentava ara l'Àngel o la Concepció, a l'estar al voltant d'entitats o de persones que el que volen és posar les seves mans, el seu cap, a la disposició de la resta. No? Això és un valor que té cada persona. No ens hem d'esperar a ajudar o fer realitat aquests somnis i fins i tot quan potser arribem a aquesta jubilació, potser és el moment de compartir i fer tot això. I, Juli, m'agradaria que fessis una valoració de la fira, perquè aquesta fira és una de les més referents a nivell europea. Sí, bueno. Sí, no és qualsevol fireta, eh? No. No es va posar per poc. No, és una fira que va canviar... A veure, com... Primer faria una valoració de com vam començar fins ara, que té referència a el que estem parlant ara. O sigui, la gent gran que ens visitava fa 17 anys i el que feia fa 17 anys... Ha canviat, eh? A el que fa ara no té res a veure. Ha canviat molt la societat. I canvia la societat i canvia la gent gran. Correcte. Vull dir, de les 450 activitats que ara fem, segurament fa 17 anys només en podíem fer 7 o 8. Perquè és que la gent gran no en feia unes altres. Mm. Ara, vull dir, pots fer qualsevol activitat perquè hi ha un col·lectiu de gent gran que l'està fent. Llavors, nosaltres el que volem ser és un aparador d'aquelles coses que pot fer una gent gran. No fem 400 activitats perquè sí. Sinó que s'ho venen, s'ho passen bé, però en el fons el missatge que els estem dient és tot això que esteu veient, que esteu participant, que esteu disfrutant, és allò que podeu fer al vostre entorn. Clar. Llavors, a tu que t'agrada la poesia, a tu que t'agrada les noves tecnologies, a tu que t'agrada cantar, a tu que t'agrada ballar, a tu que t'agrada fer tai chi, a tu que t'agrada escriure. Llavors, en aquest sentit, el que vam intentar sempre era fer aquest gran aparador, fer aquest gran aparador de totes aquelles activitats que podia fer una persona gran al seu entorn. No, clar. I per això a Fira Gran, quan algú ve, diu, escolta, però tot aquest rotllo que expliques,
al final arribo i veig la gent rient, passant-s'ho bé, i dic, bueno, clar, és que té aquest motiu. Aquesta filosofia, no? Que la gent s'ho passi bé, exacte, que estigui activa. Vosaltres, com dèiem al principi, ja porteu uns anys. Com heu viscut aquesta evolució que està dient el Juli? Han canviat tant les coses? Pues sí, ha canviat moltíssim. Tu, Àngel, les activitats també t'han canviat des de fa uns anys cap aquí, les activitats que fas? Pues sí. L'Àngel sempre ha sigut molt precoç. És molt precoç? No s'arrisca? No, vull dir que sempre. Va començar abans. Sí. No, i a més, diguéssim, jo he anat passant d'entitats en el moment de que jo he vist, quan he vist que una entitat ja verdaderament funcionava, que anava... Ja rullava suficient i estava ben encaminada, diguéssim, és allò que dius, bueno, vaig a buscar una altra cosa. Una altra motivació, un altre concepte i un altre... Que és precisament, ara també és el que estic fent ara, que és el de, no és banc d'aliments, però és en un barri determinat, de Ciutat Vella, doncs on estic precisament per aquest aspecte. I és una satisfacció molt enorme el que he comentat abans. Veure el que fas tu t'omple, encara que quedis després fet un molt cansat i molt d'allò, que però ja recompensa, no és... Però recompensa, No és... Recompensa molt. Molt. Concepció, el tema de la fira, el que dèiem, tu també hi portes uns quants anys. Sí, sí, sí. I anys i anys, i com valores tota aquesta evolució? A mi ja l'esperem nosaltres, ja, Ja l'esperem, no? L'espereu. Ens encanta. Tota aquesta evolució, sí, sí. Com l'has viscut, a les activitats, com deia bé, el Juli, hi ha hagut una transformació. Bé, perquè a més és que passa que... De vegades, no sé, estàs allà i dius que, bueno, tot aquell xarau que dic jo, que hi ha sempre, que no em paren ara mai apartat, per allà. Ara l'hem apartat, sí. Heu apartat una mica. Sí, sí. No, però queda bé, tot dona molta vida, trobo tu. Si deus, de vegades estic allà a la posada i penso, mira, avui no hi ha gaire activitat. I tot d'una comença a passar gent i a preguntar-te coses. Aquesta activitat, un dia darrere l'altre, és molt positiva. A més, saps què passa? Que llavors fas una valoració, que és el que deies tu, i veus que inclús has pogut ajudar a moltes persones. I m'han vingut moltes persones allà, a part d'explicar, de voler, perdona. Sí. Jo crec que és important això que està dient, Josep, ajudar els altres, perquè la fira sí que és un aparador, però és per ajudar, per donar un cop de mà, perquè la gent vegi que hi ha possibilitats, no, Josep? Ho veus així? Sí, i tant. Nosaltres, tot i que era una aposta agosarada, jo recordo que la primera vegada que li vaig plantejar al Juli ja fa 4 anys, que nosaltres com a grup Mèmora, com a empresa de serveis funeraris, volíem estar presents al Fira Gran, home, va haver-hi una mica de... perquè ens coneixem i ens respectem molt professionalment, però hi havia una mica d'incertesa de dir què fa una empresa de serveis funeraris. Clar, no? clar. Precisament nosaltres hem volgut ser agosarats i pioners, no?, en poder donar suport en un àmbit diferent, com és l'àmbit funerari, que ens afecta a totes les persones. L'única certesa que tenim en aquest món nosaltres és que morirem, no? I volíem tenir la certesa de poder donar també suport a les famílies, suport als cuidadors i suport a les pròpies persones grans. Per exemple, nosaltres organitzem, ens hem organitzat en aquesta darrera edició 27 tallers, amb una assistència aproximada d'unes 550 persones que han hagut temes relacionats amb la memòria, amb hàbits saludables, però també amb dol, amb pèrdua, amb final de vida. No? Tots hi arribem aquí, I tots hi arribem. Llavors, quan més preparats estem o més conscienciats estem, i nosaltres pensem que aquesta és una de les grans aportacions que nosaltres fem. No? És curiós, quan s'apropen a l'estand nostre, doncs que precisament estem ubicats al costat de les administracions, perquè també és una manera de visibilitzar la col·laboració público-privada que avui en dia l'atenció a les persones ha de tenir, amb independència de si serem el 2030, el 2040, el 2050. S'ha de començar a partir d'ara. S'ha de començar a partir d'ara, i precisament nosaltres veiem que hi ha un cert rebuig inicial quan veuen que és una empresa de serveis funeraris, però quan hi ha la possibilitat, no, d'explicar i de poder raonar el per què estem allà amb aquest suport, és molt important, i sobretot amb els cuidadors no professionals, és a dir, amb aquests familiars que estan atenent persones en llarga durada d'una manera ja experta, quasi bé dèiem, i creiem que és molt important el donar aquesta informació. És que la informació sempre és vàlida per assumir i per encoratjar qualsevol persona, sobretot en el tema de la mort, que tothom hi arriba i intentar arribar amb la màxima informació. Anem a fer una pausa? Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Ens anem al públic, aviam què ens explica, perquè demà és la Fira Gran de Terrassa. Fins ara.
Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pols? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Avui parlem de Fira Gran 2015, que es va celebrar el 4 i el 7 de juny. I ara anem al públic perquè ens acompanyen tota una sèrie de persones que venen de diferents entitats perquè demà dissabte, se celebra aquí a Terrassa la Fira de les Persones Grans. El Rafel, explica'ns què és la Fira Gran de les Persones aquí a Terrassa. Bé, la Fira Gran de les Persones Grans és un aparador. Un aparador. A Terrassa hi ha molts casals i centres cívics que fem moltes activitats. I la gent, com que estem tancats allà dintre, no ens veuen. El que volem és que la ciutat, com a mínim una vegada a l'any, ens vegi. I queden parats dels treballs manuals que fan, especialment les senyores. Allò que dèiem ara, que els homes són poc actius, en aquest sentit. Però hi ha moltes coses de pintura, treballs manuals, ceràmica, de tota mena, tall i confecció, ganxet, mitja, moltíssimes coses. I a banda, la gent gran es pensen que som una mena de fòssils de vegades. I no, i veuran que tenim uns grups de sevillanes, que tenim uns grups de ball de saló, uns grups de country, uns grups de balls en línia i 6 colles sardanistes. Per tant, hi haurà una part de l'espectacle de la fira que veuran que la gent gran ens movem. I per acabar, hi haurà una hora i mitja de ball. De ball? Sí, però amb la música que ballem en els casals. I quina és la música que ballem als casals? Doncs els valsos, els boleros, els xa-xa-xas, el tango. I clar, la música disco doncs no és ben bé la nostra música. I l'any passat ens la van posar que no era ben bé la nostra. Ai. I aquest any ens han assegurat que el Servei de Promoció de la Gent Gran ens posarà música de festa major. Música de festa major. Bueno, doncs demà és una gran festa, una fira-festa, diguéssim així. Quantes entitats hi participeu? En participem 10 entitats de gent gran i després Comissions Obreres, UGT, Acció 100 Gran, el Servei de Promoció de la Gent Gran de l'Ajuntament, l'Aula Gran, no sé si em deixo algú dels que hi són, jo diria que em penso que va per aquí, va per aquí. Llavors, a Terrassa, més o menys, quantes entitats, associacions, casals hi han? Com a 22. 22. Que passa que no totes estem actuant conjuntament, hi ha algunes que no s'acaben de federar, que no acaben de treballar conjuntament, però amb tot el que han explicat de la Fira Gran de Barcelona, que de fet ja ens envien informació, però heu de pensar que la gent de fora de Barcelona ens costa molt de baixar a Barcelona. Hem de fer un esforç molt gran. Per què us costa? Per què? Perquè esteu tan bé a Terrassa, que feu tanta activitat, que hem d'anar a Barcelona tenint a Terrassa aquí. Sí, no, però és que a més hi ha el desplaçament. Llavors arribes a Barcelona, has d'agafar un metro, has d'agafar no sé què, i com que Barcelona és un caos, doncs ens fa una miqueta de por, això. Una mica de basarda, no? Una mica de basarda. Sí, no hi estem acostumats. Juli, podríem plantejar de cara a la propera fira alguna novetat, no de Terrassa, de Sabadell i d'altres ciutats i pobles, de com gestionar això? Pensem-ho, deures pendents. Bueno, normalment ho gestionen els propis ajuntaments o els propis casals o la Generalitat o les caixes que hi ha al voltant d'alguns casals, però venen d'arreu de Catalunya, o sigui, sí. Venen d'arreu, vull dir, ve gent de Tremp, ve gent de Girona, ve gent de Tortosa, venen d'arreu. Segurament la proximitat amb Terrassa és més un problema que altra cosa, perquè el que ve de Tortosa ja es munta un autobús que el deixa allà, llavors ja està organitzat el dinar i totes aquestes coses. Ja s'ho preparen tot. Jo crec que, Rafel, que aquí a Terrassa esteu molt bé, us ho passeu molt bé, i per això us fa mandra anar cap a Barcelona.
ja els començarem, ja ho treballarem, això ja ho treballarem, poquet a poquet amb l'Ajuntament ja ho farem. Anem al micro cap aquí davant perquè alguna activitat més que ens hàgim deixat, el Rafael, passa el micro cap aquí davant, sí. Aviam, diguem nom, demà, el seu nom. Demà. Ja en dic Montserrat, així? Ja, Montserrat, sí, està bé, Montserrat. Està bé. Molt bé. Ja en dic Montserrat, soc del casal de la Maurina. I bueno, demà pues, nosaltres també participarem i bueno, posarem tot el que la gent gran han fet, sigui el que sigui, punta el coixí, manualitats, vull dir, joieria, també hem fet joies, o sigui, també les exposarem, i moltes altres coses. També hi haurà les que fan country, les que ballen ball en línia, que això està ple i amb llista d'espera sempre, perquè no hi cabem tots, la sala és petita i per molta gent que hi vulguem posar no pot ser. I bueno, que ens ho pensem pensar molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, perquè sempre ens ho passem molt bé. Sí que hi ha feina, perquè s'ha de preparar tot, s'ha d'arreglar tot, però bueno, ho fem amb molt agrat, o sigui que soc de les primeres que ja hi poso, i com a mi pues, faig seguir tots els temes. Des d'aquí a tothom, no tan sols de Terrassa, de Terrassa, perquè moltes vegades només diem Terrassa, Terrassa, el Vallès, el Barcelonès, Catalunya, qui sigui. Qui vulgui venir demà pot a la Fira de Terrassa, que vingui a participar. Sí. I no, s'omple de gent. S'omple de gent. S'omple de gent. Sí, sí. Esperem que no plogui, perquè no, si no això... No, no plourà demà. Demà no, no plourà. Estarà tapat, però no plourà. Bueno, vale. Un altre tema que avui estem parlant, bueno. Un altre tema que estem parlant, a part de la Fira Gran, el tema de l'Alzheimer, que ara parlem una mica més. Sí. Aquesta senyora doncs, va patir doncs, el tema de l'Alzheimer amb la seva mare. No? Passa-li micro, sí que... Sí. Evidentment no va ser una bona experiència, va ser dur. Com ho veu viure? Bueno, veus que una persona estimada es va deteriorant, quan comença ja la memòria a fallar-li totalment, que no sap ni qui és ella ni qui ets tu, tots som, jo i les meves filles érem la mama, clar. Totes érem mames, i bueno, ella fins a l'últim moment va estar molt, molt acompanyada, la vam tenir a casa, ens va morir a casa i tot, però la veus, no? Ella va tornar a la seva infantesa. Només se'n recordava de quan era jove, es preocupava per anar a fer el menjar pel seu pare, no volia anar a dormir perquè havia de fer el sopar, i jo li deia, mare, ja ha sopat el teu pare, saps? Vull dir, nosaltres som de Lleida, allà diuen el padrí, no? Jo deia, el padrí ja ha sopat. Un retrocés. Tornen enrere. O ella es pensava doncs, que estava al poble de Lleida, o que a les dues de la nit havia d'anar a buscar el pa, mama, si és de nit, o és de nit, tu fas de nit. Jo deia, clar. No, jo no puc fer de nit. Sí, sí. Vull dir, saps, coses que no els hi entrava, o es volia aixecar i no es podia aixecar, i em deia, per què em tens aquí sentada? Una experiència molt, molt dura. Molt dura, molt dura. Per saber-ho s'ha de viure, això. S'ha de viure. Però perquè el malalt deu patir lo seu, per descomptat. Però l'entorn familiar... Però els acompanyants, diguéssim, els cuidadors, et quedes una mica tocat. Sí. Hem d'estar preparats. Però també hi ha un brot d'esperança, jo penso, amb el tema de l'Alzheimer, hi ha investigació de la Fundació de Pasqual Maragall, que justament ara tenim un vídeo que veurem, com dic, un brot d'esperança. És una malaltia molt, molt cruel dura. Per tots, molt dura, molt però hem de tenir un brot d'esperança. Anem a veure aquest petit vídeo, que a més surt una persona que coneixeu molt, el campió del món del MotoGP, que és el Marc Márquez, i a més amb el seu avi. Mirem-ho i en parlem. Mira, avi, el meu primer podi, te'n recordes? Sí, esclar que me'n recordo. No tinc més memòria que tu. La memòria és el nostre gran tresor. L'Alzheimer, el seu gran enemic. Fem que la investigació corri més que l'Alzheimer. Envia memòria al 28058. Hem de córrer i hem d'anar per feina a la investigació. I com deia aquesta senyora, com podem entendre, si és que es pot entendre, el familiar aquesta malaltia? O com podem conviure, potser, amb ella? T'has d'informar-te molt, és molt important. O sigui, per exemple, no parlo jo, bueno, jo perquè sí que l'associació aquesta, però hi ha tantes associacions que cada mes donen més recolzament a les famílies, no m'entens? Perquè és el principal. Clar. Saber què portar el malalt, tenir una informació, inclús tenir, hi ha molts llibres, la Boada, per exemple, té llibres fantàstics, mm-hmm. Molts metges actualment, molts, tot, la majoria dels neuròlegs, no? Perquè precisament sàpigues com t'has de desenvolupar una mica. Com afrontar-ho. Inclús afrontar-ho, saber com has de contestar en un moment donat, quan ells, segons els dies que tenen dies més dolents, dies més bons, no m'entens? Mm-hmm. Tot això és un procés que l'has de tenir-lo molt en compte. Molt en compte. Sí, jo suposo sí, sí. Que també el tema de l'Alzheimer és també tenir en compte el que ens estava comentant el Josep. Hem d'estar preparats per aquest procés vital de la vida, d'arribar-hi, no? Sí,
forma part de l'aprenentatge, no? al llarg de la vida. Com podem estar preparats a aquesta informació? Com ho fem? Jo crec que és clau, no? Ara deia la Concepció, és clau la família, és clau l'acompanyament, però jo penso que són claus els professionals dels àmbits de la salut i dels serveis socials. Jo com a infermer especialista en geriatria ho veig molt clar, no? Que acompanyem a les persones al llarg de la vida, que ja fa temps que hem posat la persona al centre de la nostra mirada. En el cas de les infermeres i els infermers, la mirada infermera és molt important, fa temps que hem posat al centre, i el poder fer aquest acompanyament i el poder conèixer bé a la família i poder-li donar aquests petits trucs, aquests petits, abans comentàvem... Eines, el poder avançar-nos una mica allò que vindrà, que sabem per estadística que vindrà, el mal caràcter, no? En un moment determinat, una certa agressivitat. Sí. Doncs el poder explicar que és normal que això pugui arribar i que no s'ha de viure amb una connotació negativa, que moltes vegades pot ser un signe d'alerta, que moltes vegades està bé tenir aquests signes d'alerta perquè tant de bo tothom tingués aquesta informació, no? I pogués avançar-se, anticipar-se. No? Jo crec que és molt important l'acompanyament tant de la família, és com una cadena, no? L'acompanyament que el professional ha de fer a la família, els cuidadors... El professional, tens raó tu, eh? Jo sempre ho he dit, el professional és molt important, eh? A mi m'han vingut moltes famílies allà a dir-me, no, mire, m'han donat el diagnòstic i m'han dit, té Alzheimer. I vaig agafar el paperet i em vaig anar cap a casa a explicar-los a la família. I tots van dir-me, no? I això què és? I com ho hem de fer? Com ho hem d'enfrontar? No, senyor meu, que ets un professional, si tu en aquell moment no pots, fes-lo passar a la treballadora social, fes-lo passar a la infermera, on sigui, o el cites per un altre dia. Vostè un altre dia tranquil·lament vingui a veure'm. Clar. L'important que estem dient tota l'estona és la informació, és la informació, tot això. I recolzament. Recolzament, el seguiment, tot aquesta... A la Fira Gran se'n parla de tot això. I també sou una mica, deixa'm dir, una mica en punt de radicals, una mica d'anar més enllà. Ho dic perquè més de 65.000 firmes en defensa de les persones dependents. Això es diu una iniciativa legislativa popular. D'on ha sortit tot això i cap on va? Quin camí seguirà ara? Bueno, això té una lògica senzilla. És que tenim una excel·lent llei de la dependència, però no tenim els recursos per desenvolupar-la. Ah, perquè quan has dit excel·lent jo dic, ostres, no, parlem-ne de l'excel·lència. La llei com a tal està molt ben redactada i compleix els seus objectius, però si no la dotes dels corresponents recursos, doncs no serveix per res, la poses al calaix. I aquesta iniciativa popular el que pretén és senzillament de dir, escolti, els recursos es prioritzen. Prioritat. I per tant, per què no prioritzem aquest servei? Per què no prioritzem això que és fonamental pel benestar de les persones? Llavors, és el que pretén, i ho ha posat al Parlament, és precisament això. Senzillament això de dir, escolta, dotem de recursos i prioritzem aquests recursos sobre altres coses perquè es pugui desenvolupar aquesta llei. Està clar, perquè fa durant uns anys que de les paraules que sentim més és la crisi, no? Però els pressupostos són els que són i les prioritats polítiques també. Llavors és apostar per aquestes prioritats. Vosaltres creieu això, el que estem dient, que malauradament hi ha masses persones doncs, que pateixen aquesta dependència. Com deies tu, potser sí que està ben redactat, però diuen que no hi ha recursos. Potser n'hi ha, però deriven cap a altres coses. Poden ser línies d'AVE i aquestes coses, no? Aniria per aquí, no, Àngel? Com ho veus? Això seria anar directament, entrar en un tema, però sí. Delicat, sí. Posar diners a altres vies. En altres vies, simplement és això. Perquè, veritablement, el que diu Juli, és una llei que és, no diguéssim perfecta, però està molt ben redactada, està molt ben, molt ben conceptuada, però clar... Però no s'ha tirat endavant. Si no hi ha res, recolzament econòmic, aquest. No falta recolzament econòmic, perquè no hi ha. Per moltes persones i molts que diguis que sí, a vostè li correspon això, a vostè li correspon això, però clar, hi ha unes llistes d'espera impressionants perquè clar, no hi ha els recursos per poder... Genera molta frustració. Molta frustració. Escolta, si jo tinc aquest dret, perquè és un dret, tindrà un dret, perquè no puc gaudir d'aquest dret? És que no hi ha recursos. Doncs això és una frustració que et genera... Molt gran, perquè és el teu dret humà com a persona. No, i un dret humà recollit per la llei. Per la llei, és de llei. És de llei. Aprovat per polítics. Exacte. Ens estem posant una via, potser que no toca, però en aquest programa tenim la llibertat de poder parlar les coses perquè són com són i els drets a les persones i socials no ens pot mai tancar la nostra boca. Sí, l'organització de la Fira Gran sí que vosaltres teniu la implicació d'institucions, com deia abans el Josep, tant públiques com privades. Qui ha participat aquí a nivell públic, a nivell privat, perquè vosaltres, el vostre grup, sí que hi heu estat a nivell privat recolzant aquesta iniciativa?
Sí, nosaltres som patrocinadors de Fira Gran des de fa 4 anys, des del primer any que vam estar presents, i no només patrocinadors perquè som una empresa que té el seu estand i que et munta una aula, un taller dintre, sinó perquè hem volgut doncs, esponsoritzar pràcticament totes les activitats que es fan a Fira Gran, les lúdiques, es fa una caminada que es fa conjuntament amb el Departament de Salut, el patrocini i l'esponsorització, perquè ens ha semblat que és important estar al costat de les persones. No? Memora és una empresa que estem compromesos a les persones, que una part de la nostra responsabilitat social com a empresa la volem destinar precisament a l'envelliment actiu, a l'envelliment saludable, i al donar suport a iniciatives com Fira Gran, que a la seva vegada doncs, dona suport a petites entitats que poden estar presents a Fira Gran també, que si potser no hi hagués un patrocinador principal darrere, doncs no podrien ser-hi presents. No? Juli, jo crec que gràficament ho he dit abans, és una fira, tothom ho deies, on circulen persones, on ningú està venent ni directe ni indirectament res, i evidentment han d'haver-hi unes empreses darrere que puguin suportar la despesa que suposa doncs, tenir una fira on venen milers de persones que no tenen cap cost, no? Cap de les activitats que s'hi fan. Aquestes persones que venen, aquí moltes vegades ho parlem en aquest programa, és un programa que parlem de necessitats, d'activitats, tot el que té a veure amb la gent gran, però és un entorn familiar, com la fira. Això no és que afecti, sinó que són oportunitats per a totes les persones, no, Juli? Sí, clar. No, o sigui, el ser una fira té com a objectiu l'envelliment actiu, sinó que també busca les solucions als problemes que pot tindre la gent gran, vale? Que pot ser problemes de participació, clar. Per això hi ha moltes entitats que, de gent gran que estan nutrint-se de voluntaris i de gent que vol col·laborar amb elles, o problemes personals que un ve a Fira Gran i diu, vale, jo m'ho puc passar bé, però porto la meva motxilla amb els meus problemes, clar. I busco solucions. Moltes d'aquestes solucions es tenen que buscar a l'entorn familiar. Llavors és molt lògic que les persones grans que tenen aquests problemes i que saben que per solucionar aquests problemes necessiten del seu entorn, es portin a aquest entorn, es van als professionals que els hi parlen d'aquestes solucions, entenen molt millor que si ho expliquessin ells a casa i, per tant, hi ha una complicitat en aquest sentit molt més gran a l'hora d'abordar aquestes solucions als problemes que cadascun té. No, i a més, com dèiem abans, que a més, la gent s'ho ve a passar bé, ve a gaudir d'activitats, perquè això és com el rovell de l'ou, la mare dels ous, no? Que és, ostres, que la gent ve a passar bé, disfruta, gaudeix, i després sí que potser va a solucionar aquell problema que té, aquella necessitat familiar, però és un entorn familiar, per riure, per passar-ho bé. Sí, totalment. Però jo penso ara, per vosaltres, aquesta pregunta, si us ho passeu tan bé, l'envelliment actiu és tan fantàstic, com deien aquí, tantes activitats, i ara que ballem, i ara que escrivim, i poesia, tot això, com és que encara hi ha gent que li falta aquesta petita empenta? Com ho faríem, Àngel, perquè aquesta gent que està a casa i li falta aquesta empenta? No parlem de salut, perquè malauradament sí que hi ha gent que té problemes de salut i no poden. No, clar, amb els problemes aquests ja no... Aviam, és una altra línia, és una altra via. Sí, una altra via, sí. Les vies. No, aviam, nosaltres des del Consell de la Gent Gran de Barcelona estem buscant buscant mètodes i sistemes perquè la gent que comença a jubilar-se, el que he dit abans, abans va sortir, es volia fer un programa o un projecte, però va quedar una mica així, per la prejubilació, per preparar la gent per jubilar-se. Però va quedar una mica... En via morta. Parlem les vies una altra vegada. Sí. Estem les vies. No, aleshores, nosaltres estem buscant i m'aixequem, i jo personalment sóc el pioner, no pioner, no, el primer en fer força en aquest aspecte de que la gent que s'oblidi de lo que són els casals, perdó, no per suprimir els casals, que s'oblidi el que eren els casals abans. Casals d'avis que estaven allà tancats, no? Igualment estan tancats, però dintre els casals hi ha un infinitat d'activitats i també una cosa que jo procuro, perquè clar, i m'he passat molts anys, vaig començar Fira Gran amb això, són les aules universitàries. Aules universitàries. El coneixement. Coneixement. Les aules universitàries, aquí a Terrassa tenia una. Oh, i tant. I tenia una, molt maca, de fa molts anys. Això vol dir que hi has vingut?
Per favor. Ah, vale, doncs benvingut a Terrassa, clar que sí. He vingut, jo abans, amb el FOPA era el secretari de l'organització, i clar, llavors anaves, tocava anar a totes les aules i tal. A tot arreu, molt bé. I, des de luego, és un ambient meravellós. Meravellós. Però clar, és, que és el que dèiem, tot és meravellós, tot és fantàstic, però hi ha gent que li costa una mica, no? Hi ha gent que li costa abans, i clar, quasi, jo ho vaig comentar un altre dia en una altra entrevista, de fer quasi el coaching, a fer de... Potser és el que cal, hauríem de fer un taller de coaching. Sí, un taller exclusivament, només de dissenyors. Teniu que fer, oh, és que no sé què fer, doncs mira... Els hem de motivar, no? Els hem d'engrescar una miqueta. Motivar. Sí, Concepció, com ho faríem, això? Sí, com els motivaríem? Com els engrescaríem? Jo ja ho dic, que de vegades, inclús en famílies que venen allà, dic, escolteu-me, a veure, fes alguna cosa. Jo he tingut un malalt, com vosaltres, però no per això t'has de tancar a casa, al contrari, l'ajudaràs més d'aquesta manera, perquè si et quedes a casa serà pitjor, segons com, m'entens? T'angoixaràs, tindràs mal humor, estic tot el dia tancada amb aquest malalt, doncs no. Procura inclús, si per exemple ets una associació que t'ajudin a l'associació com fem nosaltres, pots fer-ho així, els serveis socials també ajuden amb això, clar. Les coses s'han de dir. Però llavors tu has de sortir a fer alguna cosa o altra. Alguna cosa s'ha de sortir. Alguna cosa s'ha de sortir, és el que sigui, dintre les teves possibilitats, fer alguna cosa o altra. S'ha de sortir. És molt important. Fira Gran de l'any que ve, acabeu de, encara porteu una mica la ressaca d'aquesta edició, i a més que m'ha anat tan bé. Objectius de cara al futur, quins podríem tenir? Bueno, Fira Gran té un problema, és que ens hem d'adaptar cada any a una realitat canviant. Clar, llavors, ara el que tenim que fer és tornar a centrar tornar al nostre entorn, que són les entitats de gent gran, tornar-les a escoltar, tornar a parlar, tornar a veure uns als altres, veure els programes que existeixen, els estudis que s'han fet, i a partir d'aquí començar a veure quines coses hem d'enfocar l'any que ve. Però bueno, és una feina apassionant i per tant no ens costa gens. No costa gens. Ens agrada molt i ja portem 17 anys i estic segur que si seguim amb aquesta evolució que tu deies abans del col·lectiu de la gent gran, serà una fira que es farà molt gran. Molt gran. I a més, els hi presentes ja, la seguida de la gent ja s'hi apunta, no? Sí, sí, sí. No? Sí, nosaltres només sabem, quan és la fira de la gent gran, tal dia, vinga. És que el paper de les entitats és molt important, a fira. És bàsic, no? És la base que mou tot, no? Jo crec que sí. És la base. És la base. Vull dir, perquè és un altre enfoc, vull dir, hi ha el món dels casals, que és, però sí. Vull dir que, no és gens incompatible, vull dir, tu pots portar una activitat de... Han d'anar conjuntes, no? Exacte. Han d'anar conjuntes, això ja ho tenim claríssim. El mateix que dèiem, de la privada com de la pública, tots plegats és el que sumeu i per això feu la Fira Gran. És que, de fet, quan estem parlant de persones, i en aquest cas que estem parlant de persones sempre grans, sí. La importància és la xarxa, no? Sí. És la xarxa de les entitats socials, la xarxa de les entitats de salut, la xarxa dels familiars, no? I precisament és una xarxa per mi tridimensional, no? Que és la gran virtut, no? Del poder fer xarxa en un barri. Nosaltres ho estem veient en aquests espais de suport que hem obert, malgrat estem parlant de mort. Quan comences a fer xarxa amb les entitats i els cedeixes un espai perquè és una petita entitat d'un barri que no té un lloc on reunir-se, doncs tot això fa que quan tornes a demanar algun ajut o quan tornes a demanar una col·laboració et vegin amb ulls diferents, i precisament per mi el gran èxit de Fira Gran és aquest, és el poder fer xarxa. Potser jo diria que el menys important, sense ser això, són els 4 dies que dura Fira Gran, perquè tota la preparació prèvia que les entitats, els casals, les agrupacions estan duent a terme, realment omplen moltes hores, omplen hores no tant en quant a quantitat, sinó de qualitat, que jo penso que això és molt important quan s'està abordant l'envelliment, no? La qualitat d'aquestes hores, i aquest per mi és un aspecte fonamental, no? Aquest treball en xarxa. Clar. Tot aquest treball en xarxa que comença uns mesos abans, no? Aquests 4 dies de fira, però el que és interessant és el post, després, no? De tota aquesta informació que la gent en parla, que la gent comenta, que la gent té informació, com la vostra empresa, que segur que molta gent ha sortit i té una altra visió de la mort, perquè com deies tu, quan vosaltres feu una xerrada, com, amb quins ulls us mira, quines preguntes diu, perquè, ostres, no és un tema massa agradable. No és un tema agradable, és una realitat. Jo sí que t'he de dir que ens hem sorprès, perquè una mica érem nosaltres els que érem, quan dic nosaltres vull dir els que estàvem organitzant els tallers de Grup Mèmora, els que érem potser una mica més reacis a plantejar algun tema de manera oberta com la mort, però precisament ens hem adonat que les persones grans, persones que han enviudat fa poc, no?
tenen el concepte de la mort amb molt menys estigma que la majoria de la societat i que en parlen molt obertament. Molt obertament. No? Sí. Nosaltres, persones grans que han entrat i han dit, escolti, fa 2 anys que va morir el meu marit, jo no tinc assegurança de defunció, ara tinc uns diners, ho voldria deixar pagat perquè no vull deixar-li un problema als meus fills. Per mi això és un grau de maduresa sobre com afrontar la mort importantíssim, i això és el que ens trobem amb els tallers. Pensa que fem tallers on parlem del suïcidi, per exemple. Si parlem de l'estigma de la mort, el suïcidi és el suprem. És el suprem, no? Josep, com és tan interessant, et convido, perquè aquí tindríem per hores i per dies, però el temps és el temps, et convido a un altre programa que en parlem d'aquests temes, perquè són molt interessants. Les coses s'han de parlar, s'han d'afrontar, i que segur que, com sempre, les persones el primer per davant, en parlarem. Vale? Gràcies per assistir al programa. Avui hem parlat de Fira Gran 2015 i la setmana que ve, totalment diferent, com sempre, cultura popular, la gent gran, que és molt participativa. Vindrà gent d'aquí a Terrassa, de diferents àmbits, i segur que ens ho passarem molt bé, perquè dintre poc comença la Festa Major a Terrassa. Ens veiem un altre programa de Canal Terrassa. Recordeu, a les xarxes socials, 93 788 33 33, de públic. Ens veiem un altre programa. Gràcies. Fira Gran ajuda les persones que portin una vida activa i participativa.